Buenas tardes a todas. Encantada de estar esta tarde aquí con ustedes. Muchas gracias a todos los asistentes por venir. Bienvenidas a las jornadas de Ingeniería Sin Fronteras que se titulan Conflictos Ambientales a Tarragona, Resistencia y el Control Popular de nuestro territorio. Antes de dar comienzo a la jornada del día de hoy, quisiera comenzar presentándome y al grupo de SF Tarragona, para que así todos nos conozcan mejor y si luego tienen más interés en el voluntariado que hacemos o sobre las propias jornadas, pues que contacten con nosotras con toda la confianza del mundo. Bueno, me llamo Beatriz Felipe y soy voluntaria de Ingeniería Sin Fronteras del Grupo de Tarragona desde el año 2011. SF, Ingeniería Sin Fronteras, es una asociación que trabaja por la transformación social para la justicia global. Desde el Grupo de Tarragona apoyamos un proyecto de cooperación internacional localizado en la Amazonía ecuatoriana, en concreto en la región de Orellana. Y luchamos por el derecho humano al agua, dando apoyo a los procesos de gestión comunitaria de los sistemas de agua en las comunidades rurales especialmente, y a diferentes iniciativas sociales e institucionales que tratan de combatir la contaminación de las aguas, sobre todo con la industria hidrocarburífera en esta región. Por otro lado, aquí en el norte realizamos otro montón de actividades a lo largo del año, tanto de sensibilización como de incidencia política relacionadas con las relaciones norte-sur, las desigualdades sociales y ambientales aquí en nuestro territorio, como la pobreza energética o los conflictos regionales, los conflictos ambientales en la región. Y hacemos jornadas, cineforum, todo tipo de charlas, también charlas en colegios específicamente, cuentacuentos, etc. Nos gustaría dar las gracias en esta jornada a todas las entidades que han aceptado colaborar con nosotras. Y no solo por aceptar formar parte de esta jornada en sí, sino por las luchas, muchas veces invisibilizadas, que llevan a cabo en defensa del territorio. También quisiéramos agradecer el apoyo de la Universidad Rovira y Virgili por concedernos el espacio, a la Asociación de Alumnos y Exalumnos de Derecho Ambiental de Tarragona por la coordinación para la organización de esta jornada y también el apoyo económico del Ayuntamiento de Tarragona. También me gustaría agradecer a Marc Valverdú por el diseño del cartel y a todas las voluntarias del Grupo DCF Tarragona que han colaborado muy intensamente en la organización de esta jornada. Como les decía, hoy comenzamos una serie de sesiones que tendrán lugar esta semana y la que viene. Todas serán aquí en la sala de juntas y comenzarán a las 7. Y analizaremos algunos de los conflictos ambientales más graves de la provincia de Tarragona, todos los que tenemos aquí muy cerca. El objetivo de estas jornadas es dar a conocer estos conflictos y sus protagonistas, que son las entidades que intentan hacerle frente. Pretendemos también profundizar en los orígenes de estos conflictos, reflexionar sobre el papel de las entidades, sus objetivos y los retos a los que se enfrentan. Esperamos que se trate de un encuentro que nos sirva para conocernos mejor, encontrar objetivos comunes y crear sinergias que nos permitan apoyarnos mutuamente. Hoy comenzaremos abordando el caso del almacén de gas Castor, pero el día 23 trataremos otros dos casos de gran relevancia. Comenzaremos con la plataforma CELNET, que llevan muchos años luchando por realizar estudios del control de la calidad del aire para saber realmente la afectación de la industria petroquímica a las diversas poblaciones del campo de Tarragona, y también trataremos de la mano de la plataforma Salvem la Playa Larga el caso de la abrumadora expansión urbanística en el litoral tarragonés. El día 27 abordaremos el macrocomplejo conocido como Barcelona World y la dudosa viabilidad de la operación urbanística en la que se encuentra envuelto, además de los impactos ambientales que generaría. También el día 27 trataremos la declaración del río Siurana de la mano de la plataforma del río Siurana. Y el último día, el día 30, de la mano de la plataforma Flixnet, trataremos la contaminación del pantano de Flix debido a la actividad de Montesaiclos y el caso de la pedrera de la Chentera con la asociación de Fenter. En cuanto a la sesión del día de hoy, ya para empezar, cuanto antes, simplemente les presentaré en 2 segunditos el caso y a las ponentes que tenemos hoy aquí en la mesa. El caso del almacén geológico del gas Castor causó movimientos sísmicos en las costas de Castellón y Tarragona en 2013. Los costes de este proyecto, que nos afectan a todas,
se elevan a 4.400 millones de euros, provocando que en la actualidad y desde hace años las organizaciones de la sociedad civil hayan tenido que alzar la voz y organizarse, creando incluso o desarrollando un juicio popular que tuvo lugar en Barcelona en este verano, junio de 2017. Para explicarnos el caso, hoy contamos con la presencia de Cristina Reverte y Evelio, que vienen de la Plataforma en Defensa de las Tierras del Sena. También contamos con Irina Camaraza, de la Charla de la Soberanía Energética, y con Aitana de la Varga, que viene del Centro de Estudios de Derecho Ambiental de Tarragona. Y ellas todas profundizarán en los aspectos más técnicos del caso, en cómo surgió, el contexto, etc., y en la idea del juicio popular. Finalmente, nada más que volver a agradecerles a todas por estar aquí, que muchas gracias a todas las asistentes también por compartir esta tarde con nosotras, y ya les cedo la palabra a las ponentes. Muchas gracias. Perquè us interessa un tema com este, no? Que a vegades que ho viu bé, geogràficament parlant, de la nostra circunferència territorial. Nosaltres, com bé diu la companya, som de la Plataforma Ciutadana de Defensa de les Terres del Sena, on es vam constituir fa uns 10 anys, com a conseqüència dels impactes mediambientals i paisatgístics, principalment del projecte Castor de magatzematge de gas. Aquest projecte va sortir publicat un 2 d'agost de 2007, en un petit fragment del Butlletí Oficial de l'Estat que publicava que era la sol·licitud de concessió d'explotació de l'almacenament subterrani de gas natural en aigües del mar Mediterrani frente a les costes de Castellón. És a dir, no dia res més. La gent no sabia ben bé què era, i quan realment vam conèixer l'impacte que suposava per al conjunt del nostre territori, nosaltres estem situats al sud mateix de la província de Tarragona, però aquest projecte va situar al nord de la província de Castelló, en la qual limitem, que és Vinaròs. Per tant, els efectes col·laterals eren molt més i són molt més importants per als municipis catalans que per als municipis del nord de Castelló, en aquest cas. Bé, ara us explicarem una miqueta, entrant en detall, en què consisteix aquest projecte. Com veieu aquí, aquí està ja la ubicació. Aquí veieu que hi ha una zona que limita. Ulldecona és un dels municipis també situats més propers a la planta d'operacions. Aquí teniu el gasoducte, hi ha una planta terrestre d'operacions que està marcada amb un cercle verd, i aquesta planta d'operacions connecta amb un gasoducte que va amb la plataforma marítima. La planta terrestre d'operacions, com us he dit, està situada a la ciutat del municipi de Vinaròs, però el nucli en si queda molt més a banda, queda molt més apartat del que són altres municipis, com puguem ser, en aquest cas, Alcanà o Ulldecona. En aquest cas, per explicar-vos una miqueta què és el projecte Castor, per a aquells que no conegueu molt, aquest projecte, de fet, va començar el 1996, quan estava de ministre d'Indústria, Piqué. El projecte, posteriorment, es va incloure en la planificació energètica, que era una franja d'un període del 2005 al 2011. Hem publicat el programa de Salvados, no sé si el vau veure, però es va adjudicar a Escal-UGS el 7 de maig del 2008. Aquest projecte, com us he dit, consta de tres parts. Una part terrestre, el gasoducte, que uneix les dues plantes, en aquest cas la planta terrestre i la marítima. I la marítima era utilitzada antigament per l'empresa Shell per extraure petroli. Per tant, a la planta marítima hi ha petroli amb molts milions de barrils de petroli. El projecte Castor, de fet, aprofita aquest antic pou petrolífer. El pou es troba ubicat, pel que fa a la zona marítima, a la cavitat marítima, a uns 21 quilòmetres de la costa de Vinaròs, i el pou en si, que és la profunditat, està a uns 1.750 metres. És el depòsit, de fet, més important d'Espanya, de magatzematge de gas, i també dels més grans d'Europa. El procés d'injecció i extracció de gas consisteix realment en agafar el gas natural de la xarxa bàsica, les canonades transporten aquest gas, s'emmagatzem a la planta al mar, i després del mar ve a terra i s'injecta al magatzem terrestre, que finalment es distribueix a través de la xarxa de l'Estat.
Aquí teniu una mostra, una imatge de com està, format el que és la plataforma marítima. Veu aquí també els pous de la plataforma marina, baixen un seguit de pous. Aquests pous fan cap al jaciment on està emmagatzemat el gas, que també està mesclat amb el petroli de l'antiga activitat de la Shell. Això finalment se transporta a través del gasoducte a la planta terrestre a través d'un sistema que és d'injecció i extracció. És a dir, l'empresa el que fa en això és injectar el gas quan està barat i l'exporta o el ven quan està car. Per tant, és un negoci molt, molt bo per a una empresa. Aquí la problemàtica potser que hi ha és que, a diferència d'altres jaciments o d'altres cavitats, aquí també hi ha petroli. I aquest petroli doncs, té una sèrie de compostos volàtils, com els sulfídrics, sofres, que fan que això s'hagi de depurar. Aquest procés de depuració dels contaminants se fa a través de l'atmosfera. A través, va directe a la planta terrestre, la planta terrestre ho trau i ho depura. Aquí juga la planta terrestre, és competència de la Generalitat Valenciana, perquè està dins la Comunitat Valenciana, la qual cosa aquí tenim una doble problemàtica. No estem parlant de casa nostra, nosaltres no tenim competències, en aquest cas parlo de la Generalitat de Catalunya, no té competències a la Generalitat Valenciana, però s'ha fet de manera que l'impacte lo rebem els municipis que estem situats a Catalunya i els beneficis, sempre com passa, sempre no, doncs el rebem sobretot els municipis que aparten més la contaminació del seu propi nucli urbà. Després passarem a explicar-vos, el company Abel i jo us explicaran una miqueta també aquesta mescla de roca, gas i aigua, perquè de fet ja és una barreja i és una sèrie de pressions. Aquí, com veu, la capacitat del magatzem és d'un bilió de metres cúbics i de fet això realment se va fer per abastar a les rajoleres de Castelló quan era el boom de la immobiliària i el boom de l'edificació. Aquí teniu també més o menys un gràfic on se poden veure els pous, les distàncies aproximades, és un gasoducte d'uns 30 quilòmetres. Consta de 13 pous, aquests pous se foraden al març, ja estaven fets quan l'antiga Shell, dels anys 78 o 70, la Shell finalment ho va deixar perquè ja no hi sortia rentable extraure el petroli que quedava. I aquesta empresa, que UGS, el que va fer va ser aprofitar aquesta concessió i suposem també que el que volia era aprofitar el petroli que quedava dins el jaciment per a fer negoci, a banda del negoci propi que era extraure, injectar i extraure el gas. Aquí la part de sota veu també l'onada sísmica. Això us ho explicarem després, però bueno, és per a que vegueu també la magnitud dels terratrèmols que van passar al setembre de l'any 2013 que ens van fer tremolar, no únicament les terres del sud de la província de Tarragona, sinó també molts municipis de la província de Castelló. Ara parlarem una miqueta què diu l'estudi d'impacte ambiental que presenta l'empresa. La Generalitat Valenciana, perquè la planta terrestre està a la zona de l'afectació valenciana, va declarar aquesta activitat com a potencialment contaminant. La superfície que ocupa, perquè la planta terrestre està construïda, són de 277.727 metres quadrats, que es diu pronte. No sé això quants de camps de futbol deu ser, però és molt gran. El que és la taxa d'emissió de contaminants per venteig a l'extracció són de 25.700 tones de CO2 a l'any. Després estan distribuïdes també en la fase d'injecció i extracció. Aquí veu també doncs, el que són les tonelades a l'any. I la generació anual de residus perillosos, és una aproximació o una previsió que fa l'empresa a través del seu estudi d'impacte ambiental, és de 2.000 tones aproximadament a l'any. Quan diuen aproximadament ja sabem que és molt més que aproximadament i que bueno, l'estudi d'impacte ambiental sempre és a la baixa. Quan fa l'empresa un estudi d'impacte ambiental, en aquest cas, el que no vol és explicar tot el que pot contaminar, en una activitat com aquesta potencialment contaminant. La classificació que tenia l'empresa era de productor de residus perillosos. Aquí tenim els principals contaminants derivats de l'activitat. Hi ha diòxid de sofre, de carboni, partícules, compostos orgànics volàtils, nitrògens, etc. Parlem també de concentracions elevades de metalls. Un dels casos que més ens va cridar l'atenció va ser quan parlava l'empresa el seu estudi d'impacte ambiental de concentracions elevades de mercuri. De fet, la contesta de l'empresa, l'explicació de l'empresa que donava resposta en aquest sentit al que ell considerava que era un error de laboratori, nosaltres vam presentar al·legacions i vam demanar que ens expliquessin què volia dir concentracions elevades de mercuri.
La resposta va ser que podia ser un error de laboratori i no es va contestar res més. Després també tenim, com podeu veure, les àrees diferents, el que són les plantes d'operacions, les superfícies, s'havien d'arrencar, en aquest cas, més de 10.000 cítrics. La nostra zona és una zona on està principalment la base econòmica, és el conreu de cítrics. També hi ha zones d'agricultura ecològica que es podien veure afectades per aquesta expulsió de contaminants de la planta i, de fet, no hi ha cap estudi d'impacte sobre el que és el territori, el conjunt del territori i la base econòmica, de, no? En aquest cas, que era l'extracció o la talada dels cítrics. Tenim una àrea de desbrossament de 223.000 metres quadrats i també després estan totes les zones de servituds forçoses, que això tampoc no s'ha acabat de compensar als propietaris dels terrenys, perquè marquen unes zones de servituds importants en les quals tota aquella franja no es pot conrear absolutament res i és com una imposició, no?, que fa l'empresa a través de l'Estat. Aquí també tenim un número de camions, que, bueno, que en aquest moment ja no circulen perquè de fet l'activitat està paralitzada, i el volum de metres quadrats de terra vegetal que necessitaven per a la construcció inicialment d'un heliport i també del pàrquing. L'estudi d'impacte ambiental que va presentar l'empresa no tenia cap impacte ni sever ni crític. Com podeu veure, tot és positiu, compatible i moderat. És a dir, una activitat potencialment contaminant, tenim els nostres dubtes que tot sigui moderable i compatible. Però bueno, això és el que va presentar l'empresa. Com veu aquí, tot és compatible amb totes les accions i en la major part d'activitats de la planta no significatiu. De fet, quan van presentar al·legacions davant de l'Estat, l'empresa concessionària ens va dir que no teníem que tindre cap timor per cap explosió, accidents o possibles fugues de gas. De fet, no hi ha cap pla d'emergència actualment. La situació del projecte actual. Bueno, tenim un real decret llei, si ho en recordeu, va haver molta polèmica quan l'Estat va publicar aquest real decret llei. Els reals decrets llei són per urgència, els fa el govern per urgència i se salten molts de tràmits als quals estarien obligats si no fos un real decret llei. Aquest real decret llei adoptava mesures urgents en relació amb el sistema gasista, però principalment ordenava la indemnització a l'empresa concessionària Escalú GS. Escalú GS era la concessionària inicialment, però després va entrar dins de l'accionariat ACS, que és l'empresa presidida per Florentino Pérez. De fet, la Prata Terrestre porta el nom del seu germà, Ignacio Pérez. En aquest decret llei se va decretar la hibernació de les instal·lacions. No sabem en aquests moments què pensa fer l'Estat en quant a l'activitat, en quant a la continuïtat o no. Va signar a una societat semipública el manteniment de les instal·lacions, que és Enagas Transporte, que és qui fa el manteniment, però sobretot el que ha fet l'empresa que fa la inertització del gasoducte, que és, per dir-ho d'alguna manera, treure el gas que hi havia, perquè de fet l'activitat tenia una llicència provisional de posada en marxa. Aquesta empresa, curiosament, és semipública, és a dir, l'Estat hi participa en un percentatge molt petit. Enagas Transporte, com ja us dic, s'encarregat i s'encarrega actualment d'aquesta hibernació i del manteniment de les instal·lacions. I finalment també s'ha encarregat, per ordre de l'Estat, de gestionar la compensació econòmica a través de les entitats bancàries, i això ho fa, curiosament, sense que li suposi un deute o una pèrdua als seus balanços, és a dir, aquesta indemnització que paga ni l'Estat la carrega als seus pressupostos generals, ni tampoc l'empresa de gas transport l'assumeix com a deute o com a pèrdua, sinó que la carrega sempre en nom de tercers. Els tercers som els ciutadans i som cadascú de nosaltres. És a dir, gestionen un deute sense que ells assumisquen cap tipus de responsabilitat econòmica. Per tant, els pressupostos se descompensen i els balanços hi ha pèrdues. El Tribunal Suprem, pensem que és un aspecte important a destacar, va avalar una sentència de l'Audiència Nacional l'any 2013. Aquesta sentència anul·lava una resolució que s'havia publicat anys atrás, el 2009, de la Secretaria d'Estat de Canvi Climàtic. En aquesta resolució la Secretaria de l'Estat s'acordava la innecessarietat de fer un estudi d'impacte ambiental del tram superior de connexió en el magatzem subterrani de gas. Això va provocar la desestimació dels recursos de cassació que van interposar davant de l'Administració General de l'Estat, Enagas per la seva part, i Escalú GS,
Perquè això volia dir que l'anul·lació d'aquest tram provocava o podia provocar l'anul·lació de tot el tram, de tot el que és el projecte. És a dir, nosaltres vam presentar al·legacions, concretament aquesta va ser arran d'un recurs judicial que va presentar una de les empreses de Vinaròs que tenia una major superfície de conreus hídrics i que, per a la qual li passava el gasoducte. Aquesta empresa, Riocenia, va presentar aquest recurs davant dels diferents òrgans judicials i finalment va guanyar la sentència, va guanyar el recurs. Nosaltres sempre havíem dit, i també ho va fer Riocenia, que el projecte s'estava fraccionant en diferents trams per evitar l'estudi d'impacte ambiental en el seu conjunt. És un fraccionament, en aquest cas, que el que intentava era no considerar l'efecte acumulatiu dels impactes. D'aquesta manera, donava més carta blanca a l'empresa per fer les seues obres i també l'Estat accelerava tota la tramitació del procediment i deixava més indefensos als ciutadans que veien com aquests trams s'anaven executant sense la mínima garantia, sense comptar tampoc en el parell de la gent del territori, que és que pensem que realment coneix la magnitud i els impactes mediambientals més importants. Ha de tindre en compte també que el gasoducte passa vorejant al costat mateix del que és la desembocadura del riu Sénia. El riu Sénia limita també les dues comunitats autònomes i per tant hi ha una afectació directa no únicament sobre la província de Castelló, que és Generalitat Valenciana, sinó també sobre Tarragona i concretament el municipi d'Alcanar, en la qual limita. Això no es va tindre en compte. La Generalitat de Catalunya en diverses ocasions va emetre informes demanant que es fes un estudi sismològic, que es demanés un estudi sismològic perquè era una activitat que podia provocar terratrèmols. Fins i tot l'Observatori de l'Ebre l'any 2005 va emetre un informe que consta a la documentació en la fase d'estudi d'impacte ambiental, que és la fase més important de qualsevol projecte d'aquesta magnitud. En aquest cas, l'associació de la qual formem part vam presentar al·legacions, vam dir que volíem saber i volíem també estar tranquils perquè no sabíem o no teníem la suficient seguretat d'aquesta activitat, no tot el que estava trèmols. L'empresa ens va tatxar d'alarmistes, ens va dir que no teníem raó, que això només ho fèiem perquè la gent ne parlés. Bueno, doncs és, suposo que és el que passa en aquest tipus de projectes, en el qual l'empresa també juga en la conscienciació ciutadana i en què és un projecte bo, és un projecte que no provocava cap impacte ambiental i que l'impacte de fet seria molt positiu per al conjunt del territori. També després, l'any 2014, el jutjat contenciós administratiu de Castelló va anul·lar un acord de l'Ajuntament de Vinaròs, de la Junta de Govern local, va anul·lar la llicència d'obres de la Plata Terrestre d'Operacions. Això per a nosaltres va ser molt important, perquè a més d'haver un tram de connexió anul·lat, que és com qui va per una via de tren i s'anul·la una part de la via, el tren no pot passar. En aquest cas també el fet de que hi ha un juzgat que també hagi anul·lat la llicència d'obres volia dir que les coses no únicament s'havien fet malament, sinó que l'Estat havia consentit que s'haguessin fet malament. La llicència d'obres que es va donar es va superar les densitats màximes permeses pel mateix Ajuntament de Vinaròs pel seu planejament urbanístic. I a més, no únicament això, sinó que aquesta planta terrestre se va ubicar no en una zona industrial, sinó en una zona agrícola, en la qual cosa l'Ajuntament de Vinaròs havia causat un benefici implícit per a l'empresa. També es va fer una declaració a favor d'aquesta empresa i perquè tenim constàncies que tant l'Escal UGS, la concessionària, com l'Ajuntament de Vinaròs s'han personat en aquest procediment contra aquesta anul·lació de la llicència d'obres. Per què? Pues suposem que perquè Escal UGS, en aquest cas, és l'empresa perjudicada, però implícitament també ho és l'Ajuntament de Vinaròs, que finalment, si això arriba a una instància superior, el més segur és que Escal UGS vagi contra l'Ajuntament de Vinaròs perquè li ha donat una llicència, sigui nul·la o no, i l'Ajuntament haurà d'indemnitzar l'empresa. Tot això que ha provocat? Ha provocat un fraccionament del projecte per evitar precisament l'avaluació de l'impacte ambiental en el seu conjunt, del que és totes les parts del projecte Castor. Finalment, el juzgat d'instrucció de Vinaròs, que és la part més recent, ha obert diligències preliminars a una vintena de directius de l'empresa Escal UGS, així com els tècnics del Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme, que van tramitar tot el procediment.
i l'acusació en aquest cas que s'ha fet ha sigut per presumpte delicte ecològic i mediambiental. Per què aquesta acusació? Quan nosaltres vam presentar les al·legacions en la fase d'avaluació de l'estudi d'impacte ambiental, vam posar de manifest la necessitat de fer un informe que precisament avalués tot aquest impacte i sobretot el que és l'aspecte sísmic. El projecte Castor sabíem que estava situat damunt d'una falla i aquesta falla tenia un risc perquè hi havia uns moviments d'injecció i extracció. L'empresa ens va contestar a través de la subdelegació del govern de Castelló i ens va dir que no teníem raó i que érem uns alarmistes i que no es faria cap tipus d'estudi. Això finalment el juzgat d'instrucció ho ha portat a tràmit i l'acusació ve sobretot a través d'aquesta declaració que fa l'empresa i que és un dels pocs documents que ens contesten en la qual cosa en aquest moment estan en aquestes diligències preliminars. Bueno, per què aquest projecte es troba en aquest moment paralitzat o hivernat? El mes de setembre del 2013, l'empresa Escalugés feia unes proves d'injecció de gas, que és la planta marítima, perquè tenia el compromís de l'Estat, el Ministeri d'Indústria, que si feia aquestes proves d'injecció i sortien bé, l'empresa ja podia operar. Durant aquestes proves d'injecció, que l'empresa tenia la llicència provisional, no la definitiva, se va provocar més d'un miler de terratrèmols a la zona, en intensitats força importants. N'hi va haver una, per exemple, que va ser de 4,2 en l'escala de Richter, que vam notar moltes poblacions, inclús molt a prop de Barcelona, també es va notar el moviment. De fet, la plataforma, tan pront van ser els moviments sísmics, va deixar de funcionar per ordre del Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme, que va dictar un ordre de paralització. Posteriorment, el Ministeri va demanar un seguit d'informes i un temps després se van emetre sobre informes per part de l'Institut Geogràfic Nacional i també per l'ICMEN, que és l'Institut Geològic i Miner d'Espanya. Aquests dos informes van arribar a la conclusió que hi havia hagut una relació directa entre la injecció de gas i els terratrèmols. De fet, l'estudi va localitzar una falla de la cavitat marítima molt a prop, que no estava cartografiada per l'empresa Escalugés, el seu estudi d'impacte ambiental, i fins i tot la va bautitzar com a falla Castor. Aquesta falla no es va tenir en compte en cap moment en l'estudi o en l'informe d'impacte ambiental que va fer l'empresa per determinar la perillositat del projecte. El Ministeri d'Indústria, finalment, suposem que per pressions, va encarregar un nou informe. No estava content amb els informes que li havien fet les dues institucions espanyoles, que estan sobradament reconegudes, però suposem que com no li acabava d'agradar el que diria l'informe, li va encarregar un altre. Aquest tercer informe se va encarregar al MIT. I finalment, fa ja un poc temps, el MIT va fer un informe en el qual constatava la relació de causalitat entre els terratrèmols i l'activitat gasística del Castor, però deixava d'alguna manera també la porta oberta perquè es pogués continuar injectant molt a poc. Aquesta lentitud de la injecció, el que pensem, és que no surt rentable econòmicament per a cap empresa. És a dir, si s'injecta a poc, el període d'injecció s'allarga molt més, i el període d'extracció també, en la qual cosa no resulta una activitat econòmicament rentable. Però, en aquest moment, el que tenim són tres informes damunt la taula i una hibernació del projecte que no sé jurídicament com es pot qualificar una hibernació, si és que existeix. Aquí teniu, només perquè ho vegueu a grosso modo, el que és l'accionariat que va entrar a jugar en tot el que és el projecte Castor. Veieu aquí tot el conglomerat d'accionariats, començant per Escal, per una empresa que és la inicial, la que va constituir el projecte Castor, la que va d'alguna manera posar-lo en marxa, que és Dundee Energy, és una empresa americana. I després també, a la banda esquerra, com veieu, estan ja totes les empreses, que és ACS, que té un capital majoritari. En l'accionariat va entre la Corporació Financiera Alba, Alcor, i altres empreses com la Banca Marc. A banda dreta veu que és Enagas, quan assumís també aquesta explotació i finalment el manteniment de l'activitat, de la hibernació de l'activitat i diferents caixes d'estalvis que van avalar aquest projecte. De fet, un aspecte important és que l'UGS no va acreditar mai la seva solvència ni econòmica, ni professional, ni tècnica. Tot això ho havia d'haver acreditat a l'hora de demanar aquesta concessió en caràcter previ a l'atorgament.
És que l'UGS de fet no ha fet mai, no havia fet mai cap activitat d'emmagatzematge subterrani de gas ni d'hidrocarburs, per tant no tenia experiència, cap experiència, i tampoc havia exercit cap activitat a través de cap tercera empresa. No tenia cap soci, amb una participació superior al 25% del capital social, que això és el que determina la normativa, que hagués exercit també aquest tipus d'activitats. El primer que es demana en una concessió d'aquesta envergadura és que hi hagi experiència. No tenia tampoc ni maquinària pròpia, ni material, ni equips tècnics propis ni cedits per explotar un jaciment d'aquest tipus. I a més, aquesta empresa, curiosament, l'any 2005 únicament tenia un treballador. L'any 2006 en tenia dos i l'any 2007, quan li van donar la concessió per part de l'Estat, en tenia sis. Per tant, tot el que han anat fent han sigut tot a través d'empreses subcontractades. En la qual cosa la magnitud de la tragèdia ha sigut doblement, doblement important. I ara passaré la paraula al company Emilio. Si em permeteu, primer ho faig una mica plantar-li i així vos explico. La meva companya us ha explicat la part políticament correcta. Ara em permetreu que us expliqui la no tan correcta. Què ha sigut el Castor? El Castor li podeu dir una gran mentida, un fracàs, un frau... Doncs bé, les tres s'ajusten les tres. Primer que tot, el Castor, abans hi ha una empresa canadenca que es diu Don Energy, o l'inglès no ho sé molt, que és d'un senyor que es dedica a vendre mines d'or. Un senyor que va a un lloc, diu aquí hi ha or, i qui li vol comprar, li ven la mina. Arriba un moment que d'or ja no n'hi ha més. Fa fons d'inversió. I al mateix temps se dedica a pensar unes altres coses. Que aquí pot hi haver una quantitat enorme de petroli, perquè si us fixeu això té 2x5, és una quantitat enorme de petroli. I ho ven a Espanya com aquí hi ha 30 milions de barrils o 40 milions de barrils. Una vegada se'l queda a ACS, s'ha acabat el petroli. Ja no hi ha barrils, només tenim que ficar gas. Ah, per cert, aquesta empresa ara està en suspensió de pagaments. O sigui, que vol dir que ha arribat un moment que no enganya a ningú més, no? Dic la canadenca, no l'espanyola, que també ho està. Llavors, la idea quina és? La idea és, com aquí dalt hi ha molt de petroli, si arribem a ficar gas, que és el gas metalat, i baixem el petroli, després injectarem gas que serà per vendre. La idea és estupenda. Fan unes previsions i les previsions és de que esta roca resistirà a 240-250 gigahertz, una pressió bestial. Però fan dos ratlles, ells mateixos, l'empresa, una de 240, l'altra de 200 i després ne fa una altra que diu 185 i la fica en vermell. Dius, per què la fica en vermell? Doncs mireu, quan se va injectar gas, a l'arribar a la pressió de 185, la roca va rebentar. Una cosa és que no se sapigués abans. O sigui, abans de perforar, dius, home, això no ho sap ningú. També ho sabien. Hi ha una senyora que li diuen Arantxa Ugalde que quan aquí extraien el petroli i estava l'aixell, quan l'aixell va marxar, que va produir terratrèmols, va dir moltes coses. Una, el petroli que hi ha aquí dintre no serveix per a res. Era als anys 70 i pico, quan teníem la crisi del petroli, doncs bé, bueno, no serveix per a res. Deixem-lo estar. Vale? L'altra cosa que va dir és que mai més s'injectés cap classe de líquid, perquè si s'injectava provocaria terratrèmols de la mateixa manera que quan s'estava extraent provocava terratrèmols. Vale? Això, l'empresa tampoc ho sabia. I mireu, nosaltres, que som de poble, més que Sant Isidro Labrador, que dirien a Madrid, nosaltres això ho vam trobar. El 2007 vam començar i a finals del 2007 i principi del 2008 estàvem dient a l'empresa, escolta, hi haurà terratrèmols. I què dia la meva companya dia, terratrèmols no hi haurà, sou uns alarmistes. La vam encertar, vam fer pleno. Si jo jugués a la loteria, m'encertaria sempre. Però, bueno,
Què més va passar? Una vegada van fer la perforació, ells sí que van saber a quan rebentava la roca, perquè ells van foradar. I ells van saber la resistència que tenia la roca. I mireu per on, 3 mesos abans de començar a injectar gas, els tècnics d'ells diuen: estarà tot bo fet bé, per tant, injecteu gas, perquè segur que encara que no tinguem el resultat tècnic, que ells ja el tenien perquè havien perforat, doncs resulta que, com sempre ho heu fet bé, això també sortirà bé. Doncs no va sortir bé. Va ser el 85, va haver trencament. Després, l'empresa què diu? Mireu, veieu això? Roca, gas, roca, gas... L'empresa va fer un joc ideal. O sigui, de tot això, d'este camp, que era enorme, este camp resulta que ells diuen que tenia una porositat d'un 25%. Què vol dir una porositat? D'un 25% a un 30%, a un 28%. Què vol dir? Que hi havia unes coves més grans que això. Segons ells, veien unes coves enormes. Els americans, després d'haver fet tots els estudis, que ja ho havien fet els espanyols, però els americans en saben més i són més listos, diu: escolta, la porositat que té això és com a molt d'un 5%. Una porositat d'un 5% és aquesta gerra d'aigua o aquests gots, que només supura quan és a l'estiu i ja cauen aquelles gotetes. Però si no, no hi ha porositat. Llavors, el que ells volien fer d'injectar a una quantitat altíssima de bats és impossible. Imagineu-vos una olla a pressió, ficar l'olla a pressió, es comença a bollir, la coseta aquella es comença a pegar voltes i dius: ja no resisteix més pressió. Traus la boleta, baixa el gas. La tornes a ficar i 2 minuts després ja torna a tenir tota la pressió. Pues aquí, si això, quan van perforar, ells estava a 180, quan van rebentar la roca, i pot arribar a 185, vol dir que la pressió que hi havia allà dins ja era tota. O sigui que, per molt que ara hi hagi un ministre que estigui dient podemos injectar poco a poco, va ficar un metgero, res més. Perquè és que és impossible, inclús a poc no lograran baixar l'aigua. I després, passat una altra cosa, que ells també van fer una prova d'extracció, i sembla que la prova d'extracció, el que s'ha tret, ara és mal moment per recordar l'època que fa anys que va passar, s'ha tret només xapapote, de gas no se n'ha tret. Llavors, què fem? Fiquem un gas net, poc gas, i el traiem, i el que traiem és aigua, petroli i una mica de gas, el comprem a 10 i m'ho toca vendre a 25. Quin negoci fem? Però m'ho toca vendre 25 perquè m'ho toca 25 euros traure. Si és allò que dius, xiquets, ha sigut la vostra equivocació, la d'uns, perquè hi ha un senyor que sembla que és president d'un equip de futbol, que aquell senyor va fer la mar de bé. Fica-lo dos costos. Va agafar i el primer que fa és, primer, entra com a fer l'obra, cosa molt lògica. No, amb els diners, m'ha dit el que mos hem gastat. Entra a fer l'obra, després diu: no, a més de fer l'obra, jo podria ser soci, i es queda el 66%. Ara per ara el negoci li està sortint molt bé, a ell, als altres no. I després què fa? Diu: bueno, tenim que fer la plataforma marina. La plataforma marina són uns munts de metres de tubo que estic enclavant a la roca, i que això ho podia fer una empresa que estava a Cádiz. Una empresa que anava a presentar suspensió de pagaments. I resulta que fa una empresa americana, perquè és més barat. Bé, ja se sap que l'hora de treballador d'un americà és molt més barat, més o menys com a l'Índia. Cobren el mateix els americans que els índios, i clar, i ho porten a Estats Units.
Però el més bo és que dius, i l'empresa aquesta que havia a Càdiz, de qui és? El senyor Florentino. Ah. I què va fer en aquell moment? Suspensió de pagaments. Ah. Va traure la meitat dels treballadors. Però això no va voler que ho fes a la seva empresa. Va, li va sortir en ell un valor. Llavors, si ell tenia que guanyar 10, direm, ho porta als americans, que en teoria només n'hi guanyaran 8. Però clar, jo sóc intermediari. I com sóc intermediari, jo guanyo un 17%. Llavors resulta que ho fan els americans, jo cobro un 17% de tot el que han fet, i com després ho té que portar la grua més gran del món des dels Estats Units fins a Espanya, i tenim que cruzar tot l'Atlàntic, d'aquí torno a cobrar un 17%. Al final, mira per on ens ha sortit, no sé si eren 200 i pico milions, més car fer-ho a Amèrica que fer-ho a Espanya. Però aquell senyor ja se li ha tret el 50% de la plantilla. Després, clar, hi ha que fer tot el que era la canalització. Ell no la pot fer. A qui agafa? Cobra. Qui es cobra? Una de les empreses d'ella. I torna a cobrar el 17%. Total, que de quan la primera aposta que fan els canadencs, que són menys de 400 milions, al final hi hem arribat a pagar a Florentino 1.375 més... Aquella que surt la llista. Sí, no, no, ja acabo. Si us succeeix, 1.350, al final hem acabat en 2.400, retribucions provisionals d'ACS 110, el gas matalàs que tenia que pagar Florentino, que al final l'han pagat entre tots, 186 milions, retribucions, perquè clar, del juliol del 2012 al juliol del 2014, aquests senyors van estar treballant, van cobrar el 17%, recordeu que us ho he dit, però de més 253 milions més. No passa res. Operacions de manteniment. Si ja tens això, què vol dir operacions de manteniment? Ja forma tot part de lo mateix? No, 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 no. 42 milions més, que les coses les dividim. Seguim. Operacions de manteniment i operacions de manteniment. 4 milions més que li van donar fa uns... l'any passat, quan l'empresa ja havia tancat, quan ja s'havien produït els terratrèmols. Aquests també els hi van donar, perquè pobrets, si havien treballat, qui tenia que cobrar? Bueno, l'hibernació. L'hibernació, que és una altra cosa raríssima, que no sabem... Sabem el que vol dir, és agafar el nitrogen, injectar nitrogen dins dels tubos per on anava el gas i fer sortir tot el gas. Bueno, doncs, això ha costat 17 milions. Creiem que era la severitat. I ara ve la part més bona. Des del 2014 tenim a Enagás que el que està fent és manteniment. El manteniment cada any li costa el mateix, 15,7 milions. I dius, hi ha un altre subministrador de gas, que és Gaviota, que està al País Basc, que fica i trau gas. Sabeu quant costa mantenir Gaviota traent i ficant gas? 17 milions. Estos 15 milions. Simplement fent la hibernació i el manteniment. I clar, i això serà cada any. Durant quants anys? Pues si en un principi tenim que pagar durant 30 anys els costos per arribar a aquesta quantitat d'aquí, el més segur que durant 30 anys aquests senyors aniran cobrant 15 milions. Dieu-li mentida, dieu-li frau, dieu-li abús de l'autoritat, dieu-li com vulgui. Però 15 milions ens costarà cada any una cosa que si ara agaféssim i ara en aquest moment el que ja és a la part marina, els 13 tubos que hi ha han ficat nitrogen i un senyor anat i ha tancat l'aixeta. No és tan fàcil, però bé, no és fàcil. Llavors, resulta que ara en aquest moment allò està parat.
el ministre diu, oh, és que desmantellar-ho és un perill. No, no és cap perill, està parat. El gas està quieto, de terratrèmols no n'hi ha. És tan fàcil com si hagués tallat la aixeta, ara vaig i tallo el tubo i me ho emporto i deixaré de pagar els 15 milions cada any. Quant costa traure la planta terrestre i la planta marina? 200 milions. 200 milions que un dia o altre tindrem que parar. No seria millor pagar-los ara i deixar de pagar aquests 15? Perquè si això dura uns quants anys més, 15, arribarem als 200 i encara no tocarà passar a 200 més. El nom que li podem dir? El que va tot bullet, jo no és que estàs. I això és tot el que us puc dir. Bé, ja, l'altre és que no estic molt falta temps. Simplement una última cosa. Això de la plataforma Castro, aquí s'ha trobat una falla que ara l'ha batejat com a Castro. Nosaltres sempre hem dit que volem que aquesta falla, que aquí no es veu, se digui plataforma, perquè nosaltres el 2010 a Brussel·les vam dir que aquí hi havia una falla. Per tant, si la vam descobrir nosaltres, per què li tenim que dir Castro? Que no digui plataforma, no? I la problemàtica és que aquesta falla arriba aquí. Perquè ells mateixos, els del Castro, diuen que aquells 5 quilòmetres, si no recordeu, estava assenyalat 2 d'ample i 5 de llarg. Aquests 5 quilòmetres arriben aquí. Perquè ells mateixos diuen que per la part nord toquen a la falla Amposta. Aquesta falla Amposta té 53 quilòmetres. Està dibuixada així, però no d'aquesta falla Amposta puja una mica més. Sabeu el que hi ha aquí dalt? Aquí dalt simplement hi ha una central nuclear i la petroquímica d'Amposta, de Tarragona. Què podria passar? Esperem que no res. Però podria haver passat que això se s'has començat a treballar i ara ballaríem tots. Però per ara no ha passat. Balles de passant-me. Aquí teniu un res com a tal d'exemple, que és els pics de terratrèmols que van ser l'any 2013. Com veieu, l'estudi d'impacte ambiental és que no havia apreciat raons per incloure l'estudi de freqüència sísmica. Aquí tenim els diferents dies, injeccions i els pics. Aquí també teniu la injecció de gas que feia l'empresa, que és coincident en els pics més importants de terratrèmols i que realment l'empresa va dir que l'impacte sobre la ciutadania no pot ser més favorable. Això tenen raó, a veure, avui ho va ser, però per a ells també, que van cobrar una indemnització per cobrar una negligència. I finalment, el que és el projecte, què podem dir? Que és interès públic o que és activitat especulativa? Realment per nosaltres pensem que és una activitat especulativa. Quan el que és l'activitat, l'Estat la indemnitza en cas de dol o negligència, diu molt tant de l'administració com de l'empresa que fa l'obra, que en aquest cas ho va fer malament. Hi ha una indemnització, finalment, de 1.350 milions a pagar durant 30 anys, és a dir, l'any 2044 possiblement l'acabem de pagar i molt possiblement seran més que aquests 2.400 milions d'euros, perquè parlem d'un interès del 4,27% anual. Hi ha un finançament europeu. Aquest projecte es va finançar a través d'un paquet denominat Project Bond, va ser el primer projecte que la Unió Europea va finançar. Escala UGS va assegurar als inversors que tenien garantit el retorn de la inversió. Realment era així perquè qui era l'avalista no era tant l'empresa com si era el govern espanyol. I la Unió Europea d'Inversions finalment va invertir uns 300 milions d'euros en una línia de liquiditat d'uns 200 milions. Les actuacions que tenim, que estan en tràmit en aquests moments, són davant del Defensor del Poble d'Espanyol, també tenim davant del Síndic de Greuges de Catalunya, tenim actualment una denúncia davant la Comissió Europea perquè considerem que la indemnització és una ajuda d'estat encoberta, que això és una infracció del Tractat de la Unió Europea, és una subvenció realment perquè l'empresa no hagués fet el que ha fet, és a dir, no hagués pagat als inversors si detrás no hagués tingut l'aval estatal. També tenim una petició plantejada davant del Parlament de Peticions, el Parlament Europeu, i vam comparèixer l'any passat, i davant del Parlament Europeu d'Inversions per a aquest finançament.
També tenim una actualment davant la Defensora del Poble Europeu contra el Banc Europeu d'Inversions, precisament, i finalment una altra, que és l'última que han fet, presentada davant del Tribunal de Cuentas per demanar una auditoria econòmica dels comptes d'aquest projecte i del que s'ha fet. I com a conclusions ja acabem, nosaltres pensem que s'ha fet molt per part de la ciutadania. Tenim moltes actuacions que realment la gent les ha valorat i unes d'aquestes ha sigut, primerament vam obligar les administracions públiques a pensar que no tot està bé. És a dir, vam obligar-les a la traducció en castellà d'un projecte que venia traduït un 10% únicament al castellà. Vam demanar que es traduís perquè tota la resta de documentació estava en anglès, no mos ho van voler traduir, van tornar a presentar al·legacions i finalment mos van traduir una part més important, però n'hi ha una altra que fins ara, que sapiguem, s'ha continuat mantenint en anglès, perquè mos diuen que no érem especialistes i que no ho entendríem. Se va fer un replantejament de l'ubicació de la planta terrestre l'any 2007, se va canviar l'ubicació, se va apartar més del nucli d'Alcanar. Vam recollir en una primera campanya 7.012 firmes en un cap de setmana, l'any 2007. Aquestes 7.012 firmes se van acabar convertint en més de 16.000 firmes que van portar a Brussel·les davant la Comissió Europea. Vam aconseguir que s'eliminés una rampa de 150 metres de ciment que connectava el gasoducte en la plataforma marítima per l'impacte ambiental que provocava. I també vam aconseguir la instal·lació de sismògrafs per a saber realment a què ens podíem atendre en aquest projecte d'aquesta falta de rigor i d'aquesta falta de responsabilitat per part de l'administració de l'Estat. Vam aconseguir també l'eliminació de dues línies de molt alta tensió que s'incloïen en l'estudi d'impacte ambiental i l'eliminació de l'heliport que l'empresa pretenia fer quan vam demanar que es fes un estudi d'impacte ambiental separat només perquè feia l'impacte de l'heliport, l'impacte ambiental de l'heliport. Vam aconseguir, a través de la pressió ciutadana, un canvi de concepte del gasoducte terrestre i la reducció de totes les servituds. I realment, bueno, què vol dir? En aquest moment, què hem aconseguit? Jo pensem també, i penso que parlo també en nom del company, ja per acabar, que tot això ha servit perquè la gent surti al carrer, que hagi sortit al carrer per denunciar la manera de com no s'han de fer les coses. Que quan la gent sent el nom del projecte Castor, sàpiga la magnitud del desastre i el despilfarro de diners públics que s'ha fet en tot això. I que tothom ho conegui. De la necessitat de les administracions també i de l'obligació que pensem que tenen d'escoltar la gent del territori perquè som la que millor coneixem la nostra pròpia realitat. Els recursos ambientals, hem de tindre-ho molt clar cada vegada més, no són il·limitats. I a cop de talonari no s'hi val fer-ho tot. Els nostres recursos energètics, mediambientals, hídrics, ecològics, no són infinits. Si la gent fa al·legacions no és per fer la punyeta a l'administració ni perquè vulgui posar pals a les rodes, sinó per demanar que les coses, quan se fan, que es facin bé. La necessitat de preservació del patrimoni col·lectiu no és cap fal·làcia ni és una utopia. Pensem que hem d'estar tots compromesos, al 100%, perquè és molt important per a tots, per als d'avui, però també per als de demà. El nostre clam durant tots aquests anys, que són 10 anys, que es diu molt pronte, ha sigut, el nostre lema és no ho volem. Però, per contra, sí que volem millors inversions al nostre territori. Volem inversions productives que no mos abullonen de nuclears, de projectes faraònics, com ha sigut el projecte Castor, que no creen barrers artificials on no n'hi ha hagut mai, que respecten el nostre medi ambient, que mos escolten, perquè també és patrimoni de tots, és patrimoni col·lectiu, i que de vegades, ni que sigui de vegades, l'administració faci les coses bé i s'esforci per fer-les millor. I la veritat és que tot això, després de tants anys de dir que no ho volem, això com us ho diem, això sí que ho volem. Volem tot això i volem sobretot que hi hagi i que s'assumisquin les responsabilitats quan se fa una obra d'aquesta envergadura i quan surten les coses malament. Que no haguem de ser ciutadans els que paguem els plats trencats de beneficis externs, de beneficis d'empreses privades i d'un estat que realment gira la cara quan la gent del territori li diu mira, escolta, aquí hi ha un problema. Només és això. Moltes gràcies. Membre de la xarxa per la sobirania energètica i doncs, juntament amb altres organitzacions com l'Observatori del Delta de la Globalització, Ingenieria Sense Fronteres, Fotomovimiento i Alternativa, vam organitzar i també amb els companys de Plataforma en Defensa de Carrers del Sénia i recentment a Placa, afectats i afectades per la plataforma Castor, vam organitzar el dia 3 de juny d'aquest any
el judici popular del projecte Càspera a Barcelona, al Col·legi d'Advocats, que és la sala aquesta que podeu anar veient a les fotos. He preparat algunes fotos del dia del judici popular, perquè podeu doncs, anar veient una miqueta com era, no? L'escenari aquest on el van realitzar. I doncs bé, per començar doncs, ensenyarà una mica els motius, no?, que ens han portat doncs, a la celebració d'aquest judici popular, que en primer lloc teníem l'objectiu de generar doncs, coneixement i també doncs, consciència envers de l'escàndol del Càstor com a paradigma del modus operandi de tot el sistema socioeconòmic actual i també doncs, del model de gas. No? En primer lloc, també el judici popular es va realitzar per fer un balanç del canvi recorregut per la societat civil organitzada i per exigir doncs, les responsabilitats i negligències que es van produir doncs, en aquest cas, com han explicat els companys del canal. També, per altra banda, volíem exercir la sobirania popular, no?, per tal de portar a judici les persones i les administracions que consideraven responsables d'aquests fets. I també com a contraposició a un judici ordinari, no?, i que s'està duent a terme des de fa 2 anys, però que actualment doncs, es troba aturat i que no apunta els responsables últims d'aquest cas. I que probablement ens temem que la seva sentència doncs, tampoc no complirà les expectatives, no?, de la societat civil organitzada. Per altra banda, també doncs, fer com un petit apunt als tribunals populars, no?, a com van iniciar-se, recorregut històric, no?, i doncs, dir que els tribunals populars són una estratègia i una eina de les organitzacions de la societat civil per contrarrestar els efectes de la invisibilitat que caracteritza algunes violacions de drets humans. El primer cas de tribunal popular que es va donar va ser el tribunal Russell, que es va celebrar als Estats Units en contra de la guerra del Vietnam. I també aquí a Catalunya, més recentment, se n'han realitzat varis, entre ells un dirigit al centre d'internament de persones emigrants, estrangeres, perdona, a Barcelona i a l'empresa Iberpotage ubicada a Sallent. Doncs bé, els tribunals populars, els judicis populars no tenen una estructura fixa o determinada, sinó doncs, que estan en mans de les organitzacions que els organitzen, decidir quina estructura tindran, si seran més teatralitzats, si s'estan més a una vista prèvia a una vista oral ordinària, no? Com un procés judicial que es pot donar en un tribunal ordinari. I doncs nosaltres en aquest cas, com a organització, vam optar per un format similar al d'una vista oral ordinària, ja que creiem que si li volíem donar com rigorositat, no?, i s'introduïen doncs, elements com més de teatre o escenes així com més teatralitzades, doncs podia ser que es confongués, no?, i creiem doncs, que el tema era suficientment seriós com per que es tingués com una estructura com semblant als judicis ordinaris. Llavors, doncs, en aquest cas, el tribunal que va composar el judici va estar format per persones properes al plantejament del deute il·legítim, també vinculades al món legal o a la investigació de trames corruptes. I doncs, com a presidenta del tribunal va venir Miriam Etxezarreta, que és economista i que participa en el Seminari d'Economia Crítica d'AIFA. També va participar David Bondia, com a president de l'Institut Català, l'Institut de Drets Humans de Catalunya. David Fernández, exdiputat de la CUP, Marco Aparicio, que també és president de l'Observatori dels Drets Econòmics, Socials i Culturals, i Mònica Vargas, que està vinculada a la campanya global per la sobirania dels pobles i mantenir el poder empresarial i aturar la impunitat, i també col·labora amb el Transnational Institute. Com a dinamitzadora també vam comptar amb la presència d'una dinamitzadora, que en aquest cas era Natza Ferrer, que va servir doncs,
per conduir tot l'acte, no? Era doncs, la que cridava el tribunal a participar i els testimonis a donar les seves declaracions. Pel que fa als testimonis que van participar en aquest judici popular, es van com dividir en dos grans blocs. Un, el primer relacionat amb delictes socials i ambientals, on van declarar la plataforma ciutadana en defensa de les del Sénia. Després, per altra banda, també va participar Llorenç Prenagumà, que és un geòleg, que va donar el seu punt de vista tècnic en relació als estudis d'impacte sismològic. Per altra banda, també va participar Aitana de la Vara, que la tenim aquí a la taula també nosaltres, centrant-se en el tema de l'incompliment de la legislació ambiental i el dret a la informació. I per últim, també vam comptar amb testimonis del sud, de Guatemala, d'Argèlia, per evidenciar doncs, que aquesta vulneració de drets no només es dona aquí, sinó que és una vulneració de drets que es va donant al llarg de en altres casos i en altres llocs del món, no? Que no és un cas exclusiu aquest del Castor, sinó doncs, que es va repetint. Per altra banda, també hi havia un segon bloc que estava com més centrat amb els delictes de corrupció i endeutament il·legítim, on es va parlar de l'entramat empresarial entre els polítics i els empresaris, no? I també, per altra banda, l'endeutament il·legítim, no? Com es va generar aquest endeutament i com s'estructura doncs, aquesta arquitectura de la impunitat. Quan va finalitzar el judici popular, el tribunal es va reunir, va emitir una sentència parcial, que es va llegir el mateix dia del judici, però queda pendent que s'elabori una sentència que està previst que es llegeixi al Canà, al territori, en els pròxims mesos. Pel que fa a l'organització del judici, comentar que ara em centro una miqueta més en l'apartat de l'estratègia de comunicació, no, que vam elaborar, ja que creiem que va ser doncs, un dels punts forts, no, com a organització. Ja que per una banda, no, el ser un cas tan complex, no, amb tantes xifres, amb tants actors, amb tantes dades, no, doncs era com difícil de traslladar tota aquesta informació al públic, no, per fer difusió d'aquest cas i que doncs, la gent estigués al corrent, no, de que s'havia produït doncs, aquest el fracàs, no, del projecte Castor. En primer lloc, vam comptar amb la participació d'un dissenyador gràfic que va fer com tota una línia de disseny, una imatge característica que l'utilitzàvem doncs, per la publicació de tots els materials. I doncs, també es va elaborar una infografia interactiva que es pot trobar a la web de l'Observatori pel Deute a la Globalització, on es mostra la cronologia del cas i tots els actors implicats en ella. També, per altra banda, també vam comptar amb la participació d'un parell de companys que van realitzar vídeos tant per al dia del judici popular com per la difusió prèvia de l'acte. No? Aquests vídeos van consistir en vídeos enregistrats dels membres del tribunal on explicaven, no, per què consideraven necessari o interessant realitzar aquest acte i, per altra banda, doncs, que s'acabin del públic. I per altra banda, si m'agradaria mostrar-vos un dels gifs que es van penjar a Twitter en les setmanes i els mesos previs a la realització del judici. Era això, no? Això ho vam utilitzar com a videocàpsules, no? Perquè sigui un contingut tot ràpid i que, doncs, que la gent a través de les seves xarxes socials doncs, es pogués fer una idea del projecte Castor, del deute, no?, que suposava el projecte Castor també, i doncs perquè doncs això, no?, per fer doncs, que arribi, per fer difusió d'aquest cas. Per altra banda, també el fet d'introduir vídeos en el judici popular va fer que fos més dinàmic, no? I que no fos simplement unes declaracions d'un testimonis
i estar, sinó doncs, que també es van incorporar vídeos on ens explicaven la cronologia del cas, no? Sobretot al principi per fer com un anàlisi general del trastorn. I després, doncs, per altra banda, també es van contactar mitjans de premsa, no? que van assistir en aquest judici popular, com l'Agència Catalana de Notícies o TV3, que també van registrar algunes imatges. I, doncs, per últim, i ja per acabar... I ja per últim i per acabar, doncs, comentar que aquest judici popular no va ser només un element més, no?, d'una campanya que porta un llarg procés enrere, que es va en contra dels impactes generats per les meves infraestructures, anomenada No Pau Castor, i que en el futur doncs, pretén continuar fent incidència a les institucions, tant a nivell local com autonòmic com estatal, per revertir l'actual situació del pagament del deute il·legítim, no? que doncs, no considerem just, i doncs, per això tenim la intenció de doncs, seguir fent incidència i noves accions per aconseguir doncs, el revertiment de aquesta calorosa sala tropical. Aquí la sostenibilitat brilla per la seva absència, com podem veure. Aquí hi ha regulador de temperatura, és o te congeles o te protegeixes. Bé, aprofitant la menció que ha fet ella, tot i que jo em centraré sobretot en aquells aspectes, és a dir, profunditzaré en aquells aspectes legals que han sigut apuntats i altres que denoten o que realment posen de manifest que aquest projecte es va fer d'acord amb uns interessos i posen de manifest que es va fer d'una manera poc, o amb poca bona fe, diguéssim. I per també desenvolupar tot això volia aprofitar i ensenyar-vos doncs, la web del projecte del Judici Popular. I aquella, doncs, si us interessa doncs, seguir informant-vos sobre el Judici Popular, doncs aquí, és aquí? No, aquesta no és la cosa. Que us he explicat de Guina, però més desenvolupada, i aquests vídeos als que feia referència. Com sabeu, hi ha una indemnització que s'ha de pagar, i tot i que ja no incidiré en aquesta part, que és la que va tractar més l'ODG en la segona part del judici, on parla d'aquest endeutament il·legítim i on van participar sobretot la Mònica Guiteras i l'Alfons Pérez, parlant o aprofundint en aquest tema més econòmic, no volia deixar de posar un vídeo. Un moment, si aquesta per aquí. Que crec que és molt representatiu i que és... Bé, val la pena veure. Bienvenido al servicio de atención al cliente de las Naturales de Mosa. Hola, buenos días. Mira, pues hace poco pedí un anuncio vuestro que decía que andabais a entender la factura de gas. No sé, esa factura no la entiendo. ¿Y yo tampoco? Y tienes razón. En las Naturales de Mosa queremos que nos entiendas. Ha habido un proyecto, que puede ser un proyecto gas, creo que es un proyecto de almacenaje de gas. Conglomerado de empresas responsables del almacén gasista ya ha recibido las cantidades que el Ejecutivo ha obtenido gracias a un préstamo. Ese dinero se va a devolver en 30 años a través del recibo del gas que vamos a pagar todos los consumidores. ¿Qué posibilidades tendría yo de no pagar este almacén? Pues yo creo que ninguno. Bueno, la verdad es que el gas.
Queremos estar al lado de nuestros clientes y escucharles siempre. En Gas Natural Fenosa creemos que esto para ti es bla, bla, bla. Porque los clientes ya no quieren palabras, quieren respuestas. Pero el tema es que no estamos pagando esta máquina, pero es la factura de gas. Yo, por lo que puedo decir, que no sé. Y lo está pagando, pero lo está pagando yo también sin saberlo, porque yo no tengo ganas de pagar mi cuenta. Vale. ¿Sería una injusticia para los dos? ¿Qué me ha dicho que sea justo? Lo único que le puedo decir es que no aparece en su factura ningún recargo por ningún almacén de caso ni nada parecido. Vale, vale, pues de acuerdo, si quieres, si quieres, si quieres, por favor. Aquest vídeo doncs, per evidenciar la injustícia no, que suposa aquest projecte que es va desenvolupar, que es va dur a terme i que, bé, que ha dotat a pagar o a tenir un deute social que surt de l'erari públic que estem pagant tots a través de la factura del gas. No? O sigui, sí que els consumidors de gas, però evidentment és una quantitat molt gran que haurem d'afrontar. Injustament. Bé, jo volia insistir en aquells aspectes legals doncs, per evidenciar que una de les justícies és justa, no? O que tot i que hi hagi la llei no vol dir que aquesta sigui justa, o que es poden cometre, doncs, si no hi ha legalitats, fraus que permeten que això doncs, es dediqui d'aquesta manera. No? Aprofitaré bueno, el power que vaig fer servir i que vaig tenir el plaer de participar com a tècnic jurídic, podríem dir, però només per aquells aspectes que considero que cal destacar. Com s'ha explicat molt bé anteriorment, això és fruit d'un pla d'urgència o de l'aplicació d'un pla d'energia que inclou aquest magatzem i li dona la categoria d'urgent, no? I això suposa doncs, que es poden fer moltes coses que si fos si estigués per l'hora ordinària doncs, no es podrien fer. L'únic que realment a mi el que em planteja aquest pla d'energia i aquesta urgència és que s'estan incomplint amb els objectius d'una banda de mitigació i adaptació al canvi climàtic, del qual tant, doncs, en principi, els governs també s'omplen la boca de què cal fer, no? Perquè el que fa és potenciar les energies fòssils en detriment de les renovables. Perquè ja d'aquesta incongruència veiem també que en termes administratius dur a terme aquest projecte no és fàcil, no? Perquè està conformat per diferents autoritzacions d'una complexitat molt gran i en un número molt gran que fa que la participació pública o d'aquell projecte, d'aquella presa de decisions de la qual està dret per organitzacions o per individus encara sigui més dificultosa del que és. No? Jo volia destacar una mica en aquesta presentació aquells tràmits que m'han sorprès per com s'han fet o quan s'han fet o què han esdevingut. No? I aprofundir també a les sentències que s'han anomenat anteriorment doncs, perquè taqueu més doncs, la problemàtica d'aquest projecte més enllà del desastre que ja és, no? El frau evident que és tocar i és impune ara com ara. No? Aquí, bueno, una mica el que ha explicat ella, però veieu que hi ha la plataforma, el que no és el que després la planta. Tot això té uns procediments diferents, autònoms, però que s'uneixen en alguns tràmits, com és la informació pública, i que cadascú pues, ha tingut una sort diferent en termes jurídics que podríem dir. El primer que a mi em sorprèn a l'hora d'analitzar aquest procés és que la informació pública es du a terme un 2 d'agost, una data no?, en què tothom es llegeix al BOE, i a més, a l'hora que ningú se'l llegeix, a més està fet com alegoria, no? Un 2 d'agost, que et deixi l'estat de vacances, o que almenys que penses és que sortirà un anunci d'informació pública d'aquesta envergadura i amb aquestes repercussions, no? Com veieu, no m'hi vento, és el BOE, és la foto del BOE, i a més va clar, es va presentar les eleccions del 3 al 23 d'agost, també, sí, les vacances en l'aire, no? I a més es va anar a Castelló en horari de 9 a 2, de dilluns a divendres, per veure el projecte, no? I es va tenir ganes, ja, que no és fàcil, no t'ho posen,
Que compleixen amb l'obligació? Sí, no? Legalment està ben fet, però que donen facilitats o que realment és real i efectiva aquesta possibilitat de presentar al·legacions, home, ens van haver de fer grans esforços, no? Per poder fer i potser ens ho dirà de vegades una mica, no? És a dir, que és qüestionable que sigui real i efectiva perquè s'actua amb total opacitat, no? Realment, per tant, és criticable, si més no. Tenim d'una banda, com ja s'ha explicat, la concessió de l'administració de l'Estat per dur a terme aquesta explotació, aquest emmagatzem, no? I llavors hi ha aquest permís d'investigació que s'otorga, es prorroga més, hi ha aquesta concessió d'explotació de l'emmagatzem, hi ha aquest Real Decret perquè s'otorga la concessió, s'otorga mitjançant Real Decret, i li dona al titular aquest dret a desenvolupar, construir i operar les instal·lacions necessàries per emmagatzematge del gas natural. Hi va haver un recurs contenciós administratiu en el qual es demanava la nul·litat d'aquest Real Decret i de la declaració d'impacte ambiental, però hi va haver una sentència el 2012 que la va desestimar en aquest cas per falta de legitimació de qui n'havia fet. D'altra banda, tenim també una cosa molt sorprenent que jo no havia vist mai a la vida, però és així. Jo havia sentit, no?, que dèiem, no, és que primer vam dir voler fer un projecte més a Catalunya, no?, és a dir, tocava a Catalunya. Però clar, Catalunya sabeu que normalment en termes ambientals és molt exigent i per tant semblava que no ho posaria fàcil el fet d'instal·lar aquest projecte, no? I què van dir? Doncs no res, doncs canviem la línia, entre el mas, no? I diem, escoltes de què passa per aquí, passem per allà. Vale? Llavors jo vaig dir, vale, anem a veure quina és la norma a través de la qual, l'acte administratiu a través del qual han canviat per on passa, quina és la línia del mar que diu que una cosa és Catalunya i l'altra és València. Vale, però em trobo que és una modificació d'errors, una correcció d'errors. És a dir, que en comptes de fer un acte específic per canviar-ho, realment diuen, fan una correcció d'errors. No? Ai, no, és que ens havíem equivocat. Realment no passa per aquí, sinó que la línia passa per allà. Bueno, vale, no sé, com a mínim fa pudoreta, no? És a dir, no sé, canvi de normativa a través d'una correcció d'errors, a mi em sembla bastant fet, la veritat, però bueno, és així. Bueno, després tenim altres autoritzacions administratives, que totes, clar, comencen per una sol·licitud, no?, i acaben amb una resolució. En aquest cas, que teniu aquí totes les que hi ha, que és l'autorització administrativa del propi emmagatzematge, reconeixement de l'autoritat pública, també això comporta que pel tipus de projecte que és hagi d'estar sotmès a l'avaluació d'impacte ambiental, per tant, s'ha de fer un estudi d'impacte ambiental. També dona lloc a que hi hagi d'haver una concessió de domini públic marítim o terrestre, ja que es desenvolupa el mar, i també requereix, pel fet de ser una instal·lació o una indústria de gran impacte ambiental, que, a banda de l'autorització substantiva com a indústria, obtingui l'autorització ambiental integrada, que s'anomena de la planta d'operacions en terra d'emmagatzament subterrani de gas natural, que en aquest cas és de competència de la Generalitat Valenciana, de la Comunitat Autònoma. Llavors, tot això que us he dit, com la llei estableix que la informació pública es faci de tot allò que tingui a veure amb el projecte. Per tant, la informació pública es fa de tots els procediments d'un projecte. La qual cosa, des del meu punt de vista, perjudica, perquè això suposa que les persones que vulguin ser coneixedores del contingut d'aquell projecte tenen poc temps per analitzar molta informació, no? Hi ha moltes coses molt diferents que estan connectades però alhora molt complexes pel llenguatge tècnic que suposa. De fet, en aquest cas, com ja s'ha dit anteriorment, no s'havia ni traduït el castellà i això va comportar, doncs, que es queixa perquè la llei exigeix que es publiqui un document, que es posi un resum, que sigui entenedor per qualsevol persona,
En aquest cas, evidentment, no va ser així. I aquí el que es va fer va ser traduir-ho i atorgar o allargar el període d'informació pública, però no es va traduir tot, sinó només allò que van considerar oportú per traduir. Per tant, és com una altra, no? Una altra cosa que no és, però participeu, dieu tot allò que vulgueu, no? És que mostra opacitat i la mala fe des del punt de vista de dur a terme tot això. D'altra banda, clar, com veieu, intervenen nombrosos òrgans administratius diversos, no? És de la Direcció General de... del Ministeri d'Indústria, Turisme i Comerç, la Direcció General de Qualitat i Avaluació Ambiental del Ministeri de Medi Ambient Rural i Marí, la Direcció General de Costes del Ministeri de Medi Ambient Rural i Marí, la Direcció General pel Canvi Climàtic de la Conselleria de Medi Ambient, Aigua, Urbanisme i Vivenda de la Generalitat Valenciana. No? És a dir, hi ha una quantitat d'òrgans administratius implicats que fan que sigui un macrocomplex que hauria de facilitar l'accés a la informació a tot aquell que volgués dir alguna cosa, no? Perquè l'administració està obligada a ser transparent i més en aquests termes i més en termes ambientals. No? Per tant, és un macroprojecte en què hi ha nombroses administracions implicades i diferents projectes. No? Hi ha des de la planta d'operacions en terra, les rutes de magatzematge, la plataforma marina, l'estudi d'impacte ambiental, la sol·licitud d'autorització ambiental integrada de la planta terrestre i també la sol·licitud d'ocupació de domini públic. A més, una d'aquestes autoritzacions va ser sotmesa a modificació no substancial, en aquest cas a l'altre de producte, que com ja s'ha avançat ha sigut declarada nula, amb la resolució per manca d'avaluació d'impacte ambiental, després més en això. I bé, en aquest cas doncs, va haver una resolució favorable, una autorització voluntària de la pública, de les instal·lacions i dels serveis necessaris per al desenvolupament del projecte del magatzematge subterrani gas. I aquesta avaluació ambiental, i bueno, ja tenim aquí també la mesura de gasoducte, no? Però ja s'ha dit anteriorment, no cal que insisteixi. Després hi ha del gasoducte, no, perdó, ho he dit malament, eh? Aquí és de la planta de la planta de terrestre, ai, de la planta de mar, vale? Que hi ha la relació d'impacte ambiental favorable, en la qual no es té en compte el risc sísmic, com s'ha dit abans. Després hi ha l'altra, la del gasoducte, en la qual es decideix no sotmetre a la relació d'impacte ambiental i s'atorga la resolució, i hi ha una nova sol·licitud d'acció que es fan al·legacions i hi ha una resolució del 2011 que s'atorga a Enagas l'aprovació d'aquest projecte d'interconnexió entre el magatzematge subterrani i el gasoducte, no? Seria com un pas intermig. Bé, ja després a l'Ajuntament de Vinaròs es tramita la llicència d'obres, com s'ha avançat també, com s'ha dit abans, en sòl no urbanitzat. I en principi hi ha una incompatibilitat amb el planejament urbanístic, perquè en principi no hauria de conèixer això, arribar als tribunals, però bueno, abans d'arribar als tribunals el que hauria de destacar també és que aquesta sol·licitud entra a l'Ajuntament el 23 de desembre i s'atorga el 28 de desembre. No? L'administració és famosa per la seva rapidesa a l'hora de resoldre els procediments, i més en època de festiva. No? Aquí entre mig, 25-26, bueno, 25, a la diferència, 26 no és festa, però a mi hi ha un dia festiu entre mig. Bueno, doncs sorprèn que el sol·licitud que tingui el 23 de desembre i surti el 28. I com s'ha dit, aquest jutjat de... Bueno, això va ser... es va interposar un recurs contenciós administratiu perquè declarés nula aquesta llicència, en sòl no urbanitzable, i el cert és que el jutjat de Castelló l'ha declarat nula per aquesta incompatibilitat amb el planejament urbanístic, però això ha estat recorregut al Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana i encara no hi ha sentència, per tant,
no és sentència ferma, sinó que aquest tribunal podria considerar que sí que és legal, no sé si per una urgència o no, no sé en què s'ha basat el recurs, però bueno, caldria veure. No, per tant, en aquest cas, clar, aquí, com s'ha dit, destacar que aquella regió, doncs, aquí més aviat el que us hauríem de plantar serien cítrics, no? Que no s'ha fet, i que en principi s'hauria doncs, de revertir, no? I derruir aquella obra i tornar-la al seu estat anterior. No obstant, fins que la sentència no sigui ferma en aquest sentit, no es podria fer, però clar, això ja comporta també haver de tirar enrere i realment no, no és fàcil, no? Recuperar-lo o deixar allò al seu estat anterior i que tingui l'autoritat que hauria de tenir. Ara sí, en relació amb les avaluacions d'impacte ambiental, en relació amb l'avaluació d'impacte ambiental del que seria l'autorització substancial, la planta marina, la declaració d'impacte ambiental va ser favorable, no?, al projecte, des d'aquesta resolució del 23 d'octubre de 2009. Com ja hem dit, però, la informació pública de l'estudi d'impacte ambiental corresponent va ser molt opaca, poc transparent i de molt difícil accés. I he posat, he posat les referències abans de les administracions, els pocs dies que es té per analitzar-ho, el que comporta de desplaçar-se a les dependències de la subdelegació i de l'àrea, perdó, de la indústria, i a la necessitat aquesta de retenir la traducció. Com ja han destacat, a les al·legacions es va dir, al dret i al revés, que s'havia de tenir en compte el risc sísmic i que no s'havia tingut. Del judici també va quedar palès per l'expert que era molt estrany que no s'hagués analitzat aquest risc sísmic perquè era molt necessari tenir en compte les condicions del terreny objectives, no? De com era, no? I per tant, realment, doncs això va ser l'anàlisi que es va fer en aquest estudi d'impacte ambiental va ser totalment insuficient, no? I es constata que sí que era necessari aquest estudi de risc. No? I a més no té en compte part del projecte com és la base d'opte i la seva interconnexió. En canvi, Catalunya, com veieu, sí que doncs, també posa de manifest tot això. En Parell també presenta al·legacions. D'altra banda, com insistim una mica en el que afirmava anteriorment des de la plataforma la Cristina sobre aquesta sentència en relació amb el gasoducte, que seria el que connecta el terra amb el mar, no? Aquí sí que s'exclou la relació d'impacte ambiental, no?, d'aquest gasoducte i la jurisprudència dona la raó i considera que s'han impartit els projectes de forma fraudulenta, de fet, aposta per estalviar-se fer aquesta avaluació d'impacte ambiental. No? No submet i això arriba a l'Audiència Nacional el 15 d'abril de 2013 resol aquest recurs que interposa Rio Celia i bé, com hi ha un article, que és aquest 3.1 relacionat amb l'annex 1.9 que estableix que X projectes si compleix amb uns criteris s'han de sotmetre a l'avaluació d'impacte ambiental i que és un element integral i indispensable del projecte, no? Funcionalment indispensable, és a dir, sense gasoducte no té cap sentit, no? És a dir, que es necessita per tot el global, no té cap sentit haver dividit aquests projectes, a més quan formen part d'un totum absolutum, no? Que té un impacte molt gran en el medi ambient i en les persones també. No? Llavors estableix dos arguments, que no pot separar-se l'avaluació del projecte del magatzematge de gasoducte a través del qual s'injecta el gas
i s'ha de comptar amb aquesta incidència en el medi natural i en l'entorn en el qual s'executa. Per tant, anul·la la resolució i considera que s'hauria de sotmetre a l'avaluació d'impacte ambiental. Es presenten tres recursos de cassació i el Tribunal Suprem desestima tots aquests tres recursos, no? Perquè entén que és una potestat reglada, no discrecional, sinó que si realment el projecte té unes característiques concretes que l'obliga a sotmetre's a l'avaluació d'impacte ambiental, l'administració no pot interpretar que no, sinó que realment l'ha de sotmetre perquè no té cap marge de maniobra per decidir, sinó que si es compleixen els criteris reglats, sí o sí, s'ha de sotmetre a això. No? De fet, bueno, aquí teniu alguns fragments de la sentència on es diu tot això, no? La unitat del projecte i la indissociabilitat del mateix i l'actuació fraudulenta que ha fet l'administració en aquest sentit per estalviar-se, no? El seu impacte ambiental i de fet trossejant-lo fent aquest estalvi. Bueno, tenim més fragments, però si us interessa, doncs us els passo. De fet, aquí tinc la sentència també, està molt fil i molt de rosa. I bé, doncs, veus, parla de fraccionament de projectes i d'igual naturaleza, realitzar sobre un espai físic, analitza, no?, concretament el que és la sentència. Parla dels criteris aquests de l'annex 3, tenim aquí per l'últim paràgraf, que diu que són reglats, i per tant que si hi ha afectacions ambientals cal sotmetre aquest, i després també parla de que hi ha una part important de la ciutat que ens ocupa, que sí que es sotmet a l'avaluació d'impacte ambiental, però que no la seva continuació, no? I no pot haver una desmembració indeguda d'una part del projecte quan forma part del tot que té la mateixa naturalesa i característiques que els que se sotmet a l'avaluació. Per tant, deixa en evidència que realment s'ha fet a sabiendes per estalviar-se aquesta avaluació d'impacte que podria, doncs, tirar enrere el projecte o establir unes exigències que sembla que no estiguessin disposats a tenir, no? Bé, és una mica insistir en aquesta concepció integral del projecte. D'altra banda, també podríem pensar, a banda d'aquests projectes o d'aquests aquests procediments estrictament administratius i ambientals als quals s'han de sotmetre totes les activitats, també hi ha altres normatives que es poden aplicar, no? I que s'han aplicat o que estan en marxa. És a dir, per una part tenim tots els procediments administratius necessaris per poder obtenir les autoritzacions per poder operar, no? Que és tot allò que ha fet l'empresa, l'ODG, que ha fet Florentino Pérez, de fet, i que aquest ha donat lloc a diferents sentències o no, favorables o no, en les quals s'ha de limitar sobre la legalitat d'això, perquè hem vist que algunes coses s'han fet legalment però injustes, no?, o amb mala fe, i d'altra banda tenim també la intervenció d'una banda del dret penal, no?, tribunals penals, tribunals penals contenciosos administratius en relació amb les irregularitats administratives i després la possible intervenció dels tribunals penals per a aquests delictes que es puguin haver comès a l'hora de fer aquesta tramitació administrativa. No? I en aquest cas, doncs, com ja s'ha dit també, hi ha unes diligències d'investigació des del 2013 i bé, tot i que han passat uns quants anys, no? 4, no? 4, encara estan en ell, no? Però sí que hi ha el Codi Penal que veu aquests delictes contra el medi ambient, que són aquests articles 325 i següents del Codi Penal, en especial l'article 326 i 327. També podríem pensar que també es podria aplicar la llei 26-2007 de responsabilitat mediambiental pels danys que es podria produir a les aigües, als sols
i als hàbitats que exigeix que s'estableixin mesures preventives de seguretat i reparadores per part de l'operador, que l'operador seria la indústria. Aquesta llei s'aplica poc, jo crec que no interessa que s'apliqui, no? Però també hem de saber que existeix i que es pot exigir als operadors, doncs, que actuïn de forma immediata a l'hora que es puguin produir un dany a les aigües i els hàbitats, com passa aquí o pot passar. No? D'altra banda, com ja s'ha anomenat, hi ha un informe sobre el projecte Castor de novembre de 2014, està a la web del síndic de Greuges, que ja va posar en evidència tot el succeït i en el qual, doncs, ens diu clarament que és un supòsit clar de mala praxis administrativa i per la qual cosa cal depurar responsabilitats. No? I aquestes responsabilitats poden ser que s'hagin corregut en prevaricació, etc., per totes aquests, les persones que han tingut, doncs, responsabilitat respecte o que han pres decisions respecte a això. No? Per tant, bueno, podem afirmar que hi ha un cúmul d'irregularitats i actuacions de mala fe en favor i en benefici de determinades elits de poder. No? Sembla que el que interessava era fer projecte i no que emmagatzemar gas, sinó fer projecte, perquè a més aquesta clàusula 14 típica inclou, com ja s'ha dit, que en el cas de que no es faci, doncs es tindrà dret a una indemnització, que potser el negoci sembla que hagi estat més en la indemnització pròpia que no en el magatzem, amb tot el que suposa l'impacte ambiental i social que ha tingut la construcció d'aquest. No? Com sabeu, l'administració pública el que persegueix és l'interès general, no l'interès particular ni propi de ningú, i aquí es demostra o denota que en cap cas s'ha tingut en compte aquest interès general, no? Així sembla, perquè tot està paralitzat. Tampoc la protecció del medi ambient i els drets de les persones en general i en concret els propis afectats per magatzem. Més aviat al contrari, no? S'ha posat en risc les persones i el medi ambient i sembla, pel que es veu, no? Dels informes, a sabiendes, no? És a dir, sabien o saben que si la pressió és superior a tal, podria haver un risc de sisme, i de fet no va haver risc, sinó que realment es va produir aquest sisme que, bueno, va comportar, doncs, ja, els episodis. És cert que, a veure, il·legalitats en si, en el procediment, no n'hi ha, no n'hi ha poques, no? Però, bueno, aquí ja, és a dir, el que sí que la forma d'actuar és totalment injusta des del meu punt de vista, no? I bé, sí que hi ha infracció de principis, actuació de mala fe, i des del meu punt de vista hi ha una connivència aquí entre les administracions públiques i els privats, en aquest cas els promotors i impulsors d'aquest megaprojecte. I bé, doncs, res més, només doncs, agrair a la meva comunitat aquesta participació. I està fins aquí una mica, és molt complicat, no? Perquè realment és un procés molt complex i faltaria més la part també del deute, però bueno, jo crec que l'altra és la que més s'ha vist als mitjans. No? I bé, doncs, això és tot. Moltes gràcies. Pues, muchas gracias a Aitana, Cristina, Evelio y Lina. Ha sido genial contar con ustedes. Y creo que ha sido también muy bueno tratar un tema que al final se han ido complementando unos a otros, que han dado perspectivas diferentes y complementarias para acabar de entender un poquito más este entramado tan complicado. Y ahora, si les parece, podemos dejar unos 10-15 minutitos por si tienen preguntas, algo que decir, alguna aclaración, un comentario público. Se ha dicho que el Tribunal Supremo ha declarado nulo la declaración de impacto ambiental. No sé, bueno, claro, que es deducta. Claro, es deducta. O sea, que ahora hace falta una autorización. Sí, de verdad. ¿Cómo queda esto, entonces? Que yo sepa, no se hace res. Es decir, tenim el que seria la planta marina, no? Per decidir-ho, que està allà,
No? Llavors tenim el ratio dub, és a dir, la part del mig, sí, és la que està declarada com a nula i s'exigeix que sotmeti a avaluació d'impacte ambiental. Però no, que jo sàpiga, no s'ha fet, no s'ha fet res. Si és nula, vale? Si és nul·la de ple dret, vol dir que tot l'expedient és com si no hagués estat. Uh-huh. Per tant, s'ha de tornar a començar. I si no ho fem en un termini, és que no hi ha possibilitat. No... Bueno, si és nul·la, vol dir que s'ha de tornar a fer, exacte. Mm. El que ara no recordo... És que no hi ha procediment perquè la voluntat del govern és no posar-la en marxa, la planta del govern. Jo he passat al davant. Ara la batalla, justament jo penso que a part de totes les batalles jurídiques, ara la batalla important és el desmantellament, perquè tenim la planta terrestre, però també la planta marina, amb una zona que a més és una zona que acumula, bueno, és la zona al costat de major biodiversitat del sud d'Europa, perquè tens el delta. És una zona de migració de cetacis, és una zona de pesqueries importants, no? I a part és una zona que tens la petroquímica relativament a prop i la nuclear relativament a prop, amb un sistema de falles. Per tant, allò ara és un empastre deixat allà, que el que cal veure és com es fa aquest desmantellament, inclús del gasoducte, però clar, això que no es torni a fer amb diner públic. Seria possible posar en marxa perquè el gasoducte no hauria de castir, no? Perquè està mal fet, diguéssim, o perquè no... Bueno, és que està mal fet, no ha sigut més de valoració impactada. És que no la passaria, no la passaria. La valoració impactada perquè està la desembocatura de Sénia, que és una pell. Era parlat del sector pescador, no? I ves, no n'heu parlat, doncs, no? I el fet és que els va pagar molt bé, sembla que això s'haurà un punt de portar un documental. Llavors va optar per quedar-se, jo crec. Sí, realment, el primer moment, els màxims impulsors de que allò es paralitzés era la Confraria de Pescadors de Vinaròs, fins que de pronte va cobrar. Se'ls va fer una oferta que encara està ara. És una oferta que, a més de durant el temps que van tenir que fer una rasa de la costa fins a la planta marina, no? I allò és una zona de pas i de pes, que com allà van estar un temps que no podien pescar, llavors el que es va fer va ser dir, bueno, durant X temps us donem molts de milions, molts de milions. I a més, cada mes un pescador, la seva barca, estarà pegant voltes per tot el que és la planta marina. Per si algú arriba a cavallir, abans d'arribar, li diuen, no, aquí no pots, a partir d'aquí no pots passar. I a més, ells eren els que portaven el que feia falta a la planta marina. Llavors, clar, els primers que van callar van ser els pescadors. A més, ho van saber fer molt bé, van negociar, no amb totes les cofraries juntes, van negociar amb cada cofraria. I com més bel·licosa era la cofraria, més diners se li donava. Una vegada van firmar que era una de les coses que se li havia donat. Per exemple, es va veure que a Vinaròs, que eren els que estaven més props, es va donar el doble que a Sant Carles de la Ràpita, quan Sant Carles de la Ràpita té tres vegades més barques de pescadors, que dius, home, no és normal, i a les cases d'Alcanar, que clar, són quatre pescadors i tres barques, doncs els van donar, bueno, els tenien que donar 200 o 300 mil euros i al final els van donar 100 perquè com ja van ser els terratrèmols van dir ja no tenim diners, ja no donem. Ah, i a més, a tota la zona de la rasa, les pedres les van deixar allí i llavors quan passaven les barques dels pescadors se trencaven les xarxes. I al final van regar perquè no passés a prou. Els que tenien més interès en que allò no es fes van ser els que més plantes es van comprar. D'altra banda, com abans us he dit, el viatge, si voleu, es va repetir això, que té al mig aquesta infografia, que és com un
una cronologia dels fets i també ens apunten responsabilitats. Això està també a la pàgina web, perquè està en els edits del judici singular, i crec que és molt interessant perquè fa una foto molt genèrica i aconsegueix doncs, posar en una foto molta informació, a més de forma cronològica, i apuntant també a les persones doncs, que van prendre les decisions, i llavors us podeu fer una idea també més acurada de tot plegat. Si em permeteu, és que ara m'ha vingut al cap, que és una anècdota distreta. Quan fan l'estudi d'impacte ambiental marí, una de les coses que ens tradueixen és que aquesta rasa, que la fa una màquina especial, un barco que ve d'Holanda, una dada, que tal i qual, quin és? Ja té dos o tres problemes, no? Perquè nosaltres vam presentar l'agressió. Una al·legació, hi ha dàtils de mar. Resposta, aquella gent són tots uns marcoteros i com ells agafen els dàtils de mar amb el martell, si nosaltres el rebentem a la vegada, tampoc passa res. Normalment, una espècie protegida, el que tens que dir és, aquesta espècie no es toca. No? L'altra era les posidònies, que n'hi ha poques. Justament el que volem és que se'n facin. No si n'hi ha por que les fem malbé, n'hi tenen que deixar que creixin més. No, això no importa. I després la més distreta diu, els peixos n'hi ha uns que se n'aniran de pressa i en estos no els passarà res. Però el que no corrigui no xafarà. Això un estudi d'impacte ambiental. Representa que és una cosa sèria, doncs pues no, podem arribar a això. No és broma, el que us dic és veritat, és veritat. Ah, i a més també passen, primer demanem a la Comunitat Econòmica Europea fer una reserva marina, no? I a més diem, escolta, tant això, perquè no es pugui pescar, necessitem pues, vigues de ferro, tomba barcos, fer una cosa molt maca, i ells donen diners a cabassades. I clar, el tubo marí tenia que passar per un lloc, per on passa? Pel mig de tot l'escull, que ells havien fet un triangle d'esculls, s'havien fet durant diferents anys i diferents ajudes, doncs passa pel mig mateix dels esculls. Per què? Perquè no passa res, perquè resulta que nosaltres no tocarem cap pedra dels esculls. O sigui, passarem pel mig de l'escut. Per tant, com passem pel mig, no fem molt bé la reserva. Perquè ells ens han financiat les vigues de ferro i els cinc que han ficat, no? Però si passes pel mig no fas mal. Això és un estudi d'impacte ambiental. Després m'ho hem enterat que el que va fer l'estudi d'impacte ambiental també va fer... el senyor que fa un estudi d'impacte ambiental, com és un enginyer i és molt bo i ja el tenim fitxat, després mos fa la... Això, quan agafen uns i fan l'estudi com a grup exacte, fan l'acreditació externa, la fa el mateix senyor i la clava. Això és que la mateixa Unió Europea, quan finança el projecte, que això és el que heu portat vosaltres a Brussel·les i a Moure, quan finança el projecte, és el primer projecte pilot que es financia amb els projectes bons, que el BEI financia amb projectes bons. Per tant, i els dos primers projectes pilot que el BEI financia amb projectes bons a nivell mediambiental són dos catàstrofes, que és el Castor i és el de les autopistes del nord d'Itàlia, que ens vam trobar amb la gent aquella, Brussel·les, com vam anar, que també estaven en litigi. O sigui que havia de ser, diguéssim, exemplaritzant, no? Perquè és quan la Junta i tal, deia, el BEI, quin tipus de projectes finançarà? I els dos que comença finançant són dos empastres, no? El Castor i el de les autopistes del nord d'Itàlia, que encara continua la lluita ja. També sí. Per desastre mediambiental, no? Sí, la setmana passada el síndic ens va dir que ara
tenien una reunió amb el vell a veure com és que s'havia fet això tan malament. Penseu que un ja l'heu sentit aquí, l'altre vol resumir això molt ràpidament. Són unes autopistes al nord d'Itàlia, al costat d'una altra autopista, i que a més va ser pagada amb un diner de no se sap qui, però que tots els alcaldes que van donar autorització estan tots a la presó per ser mafiosos. Ja podeu imaginar aquí la gent. Sí. No, pero si, cuando preguntabas qué es esto, yo te iba a contestar, esto es mafia, ¿no? Por italiana, o sea, es una gran obra de mafia, muy bien hecha. Arriba el Castor, ¿eh? Yo tengo una pregunta, això que heu dit que heu presentat a la Unió Europea, a les instàncies europees, tardà 20 o 30 anys, no? Abans no hi hagi sentència firme i tot això, segurament. Bueno, el que ha presentat a Europa primerament és contra la indemnització. Sí que tarda, per això hem anat a la defensora del poble europeu, per el Banc Europeu d'Inversions, quan l'està donant llargues des de fa 7 anys. I clar, això és una vergonya, a més d'una risa cap a la gent que ens preocupa una miqueta de tota aquesta qüestió. Finalment, el síndic de greuges d'aquí de Catalunya també s'han posat a posar fil a l'agulla i... Perquè clar, jo pensava quin síndic de greuges ha anat, el de Catalunya o el de València, perquè vull dir que hi ha aquest xoc... Ha anat a tots, ha anat a tots. Agotem totes les vies. Fins i tot el defensor del poble espanyol, que també mos dona llargues. Almenys el de Catalunya m'ho escolta, que és agradir. No, en sèrio, és una obra de inversions. Inclús va venir a Alcanar, representants del Banc Europeu, en dues ocasions. Els vam explicar que això havia sigut una vergonya, la indemnització, que ens ho havíem advertit. Ells al final han cobrat de l'estat espanyol la seva part de finançament, han repartit els costos i els ingressos, pocs o molts, als seus inversors, i aquí us quedais. Això no vol dir que no tingui responsabilitats. Per això hem anat a la defensa del poble europeu, perquè mos dilaten el procediment de resposta. Ells, de fet, des del Banc Europeu d'Inversions, mos van dir que s'havia fet una licitació europea, s'havia adjudicat a una empresa danesa, que recorda el que és una auditoria mediambiental de totes aquestes qüestions. Nosaltres mos vam dir que ara no era el moment de fer aquesta auditoria quan aquí a Espanya s'havia fet. Aquí estan uns informes, aquí està una feina feta, aquí està l'informe de les universitats americanes, i que tot això el que feia era gastar més diners públics per arribar a la mateixa conclusió. I de moment estem en aquesta fase, que és tornar a esperar que algú tingui la decència de contestar-nos. És així, de trist. Bueno, no, d'entrada com... Bueno, és que és molt llarga, em sembla la pregunta. És igual, volia saber, sí, no tenim la sensació que el sistema institut... Vull dir, és com molta mobilització, molta feina que segur heu hagut de fer amb un sistema institucional que, com hem vist, ha estat dotat d'una gran astúcia política, jurídica, manifestada en tècniques jurídiques, diguem-ne, i a l'hora, a més, per exemple, els procediments administratius, l'opció no volem el Castor és difícil, vull dir, no volem la de Màxim, és difícil que te la donis mai, vull dir, no es pot postular, és bàsicament intentar introduir els petits canvis que has dit que heu lograt, no? No a vegades creieu que ho tiraríeu tot, vull dir, què faríem amb aquest sistema institucional que realment és... Si realment expliquem tot el volum de documentació d'administracions, d'indústria, de foment, de Castelló, de València, de Catalunya, perquè també hi ha una part d'aquí de la subvenció de Tarragona, de l'àrea d'indústria de Castelló, de la Generalitat, de la Conselleria i de la Direcció General de Canvi Climàtic, ha sigut com un trencaclosques en el qual ens hem vist immersos i hem fet el que hem pogut. El que passa realment aquí és que el sistema democràtic està pervertit. I en contra de defensa a la gent, que realment l'administració està per defensar l'interès públic, l'administració que fa és defensar l'interès privat. Llavors aquesta perversió afecta els ciutadans, perquè arriba un moment en què, per moltes al·legacions que facis, arribarà un moment en què la via administrativa se t'acabarà. I l'administració que fa és no contestar, per defecte. No et contestes, se'n tenen de l'estimades. Tu continues fent al·legacions, continues mobilitzant-te, continues fent esforços i arriba un punt en què el mur és tan alt que si vols continuar saltant has d'anar a posar diners, 4.000, 5.000 euros, buscant-te un advocat i buscant-te els procuradors. I això l'administració ho sap.
i juga en aquest silenci administratiu, que al final afecta no únicament la gent que al final ve que hi ha un projecte no podem fer res, sinó que afecta també a la mateixa administració, que ara s'ha vist que implícitament ha de pagar uns diners que el pagarem els ciutadans, però que també ella ha sortit mal parada. I és una vergonya. Però en aquest moment la resposta de l'administració sempre ha sigut el silenci. Han demanat per activa i per passiva durant 10 anys que ens declaressin per interessar el procediment, perquè pensem que teníem alguna cosa a dir. Van presentar al·legacions a la modificació del testament de gasoducte, a tot l'òbitre per haver. I realment la major part de vegades no ens ha contestat. Finalment, doncs, el que hem fet ha sigut arribar un moment, nosaltres vam plantejar, inclús abans que ho fes l'Estat, vam presentar un recurs contenciós, que vam gastar molts de diners, contra l'article 18 del Real Decret Llei, este, que donava la concessió perquè pensàvem que una clàusula que contemplava que l'empresa també cobrava en cas d'una negligència era una vergonya. Vam presentar aquest recurs i molt va tombar. I clar, llavors arriba un moment en què gastant uns 4.000 euros en procediments judicials no tenim suficients recursos per a fer-ho. La gent se n'acaba cansant, és un procés de 10 anys, és un procés llarg. Veuen que al final se fa la planta, que al final si l'empresa té les autoritzacions, i vull dir que no, l'administració també juga en aquest cansament, no? De que la gent ho desmotives, per moltes mobilitzacions que fas, és un David i un Goliat. I això és la vergonya que tenim en aquest moment, que l'administració està girant la cara a la gent que realment és el que és el servei públic, quan el servei públic ho fa a favor d'empreses particulars amb interessos privats, com ha sigut en aquest cas l'empresa CS Florentino Pérez, que és aquí, en definitiva, aquell negoci no era fer una indústria de gas, aquell negoci era fer l'obra, perquè tant si la feies bé com malament, ho cobraven. I això és la situació. Sí, una cosa més, vosaltres penseu que ella diu que no mos contestava mai. L'única vegada que l'administració mos ha contestat, mos va enviar caixes. Sabeu aquestes pel·lícules americanes que de pronte veus que t'arriben caixes i caixes i caixes d'informació perquè no la pugues llegir? Pues mos va fer això, mos van enviar des de València tot el que tenia, pensant que no ho llegiria. Pues bueno, a més de que ho van llegir, llavors us van fer una relació, dient, mire, a la carpeta tal fica confidencial. Això no ens ho hauria tingut canviar. A la carpeta tal han enviat DNIs. Això no ens ho hauria tingut canviar. Hosti. Pues vam arribar a dir, ho hem llegit tot i tot això ho tenim, però no us ho tornarem. Però que sapigueu que ho tenim. I allò de dir, a vos sí, si us agotem. I el que ella ha explicat que mos tocaven a Castelló, mos tocaven a Castelló, mos tocaven a donar-los a treure els papers i a més mos cobraven. Perquè no era gratis. És informació pública, però mos diuen, això val tant. I teníem que anar i pagar 40 o 50 euros cada vegada que anava. I no hem tingut ajudes de ningú. Ha sigut la gent del poble, els diuen, mos fan falta diners. I els primers que ens van donar 1.200 euros van ser els jubilats del poble, la gent gran, que fan un ball els diumenges, guarden diners i van ser ells els primers que ens van donar els euros. Jo crec que s'haurien de canviar el funcionament de les institucions, no? Però que és difícil, no? I al cap i a la fi, doncs els parlaments són molt importants en aquest cas a l'hora de decidir, són els que aproven les normatives. Sí, sí. I, però alhora, clar, no només és un tema administratiu, sinó també judicial, no? I m'agradaria saber quan acabarà, si acaba, aquestes diligències prèvies des del 2013 i a quina conclusió s'arriba o com s'analitza, no? Perquè també quina funció són els tribunals. I jo crec que a banda de les vies formals, les no formals també són molt importants, com és el judici popular que es va celebrar i tot el que hi ha altres mobilitzacions que puguin haver al respecte, crec que són fonamentals, no? Sí, sí, i que la lluita no ha de ser, per molt injusta que sigui el que estigui passant, no? L'únic que és cert que implica que la gent doncs, aboqui moltes energies en això i que faci sentir una xica de banda, no? Impotent, pot ser no, però que crec que tot i amb això s'ha de seguir endavant i anar-hi.
una pregunta molt lliure. Creieu que els tribunals són imparcials? No els jutges, els tribunals? El popular, sí. No, els oficials, no vull dir els jutjats. Això, el Tribunal Constitucional, el Tribunal Lliure, són, no els jutges, el Tribunal és imparcial. El Tribunal està format per uns jutges, no? No són imparcials. I els ha ficat algú i deuen fidelitat a algú, doncs ja està tot. Això de la realitat... Jo crec que depèn del jutge, depèn del tribunal, tampoc, que es pot generalitzar, no? Però ja... Pensar que creu vos. I jo he de pecar, no? Més alguna altra pregunta. Què creieu que podria passar si aquesta hipotètica república que s'ha proclamat i tot ser fiqués, se podria solucionar aquest problema? O què creieu? O això és ficció? Serà una declaració. Hauria de ser Països Catalans, llavors, no? És una declaració. Ja. No, és difícil. Però això està passant a València, que toca a Tarragona, però realment els òrgans competents són des de la valenciana. Llevat d'alguna sí, sí. qüestió, que sí que entre Catalunya també, és l'Estat i la Generalitat Valenciana. Ja s'han quedat amb salut, que Catalunya no. Clar, hem fet la unificació aquí de la Riu Mar i així. Pues nada, muchísimas gracias por haber estado, gracias otra vez a los ponentes y nos vemos el jueves con la plataforma CERNET y con la plataforma Salve el Campo Integral a las 7 aquí. Gracias.